El món del cava sempre ha sigut molt respectuós i nosaltres avui parlarem de trencar paradigmes. És una possibilitat que el cava no ha explorat molt, que és barrejar-se i introduir-se amb la nit. La nostra intenció és universalitzar el cava, i això ho hem fet amb el còctel Cavatàs, que porta productes africans, japonesos, americans, etc. Ens vam començar a treballar amb totes les característiques, la personalitat del que significa el cava, amb diferents tipus de raïm, les seves característiques, amb el que és la bombolla. Tota aquesta barreja el que pretén és, sense perdre la identitat, doncs universalitzar-nos i demostrar que el cava és perfecte per la cocteleria i que l'hem de perdre una mica aquest respecte que el tenim, Jo sempre he parlat de la versatilitat del cava i avui estic especialment content de que el Javier m'hagi rubricat el que jo sempre dic. Cosmopolita, oberta i a més amb tot l'esforç que ha fet i està fent el sector del cava aquí al nostre país.